t'animo molt i estic super contenta, és un reconeixement molt gran que et valorin la feina que fas i ja tenia la idea de dedicar-me a això, doncs, si et valoren el que fas encara t'agafa més ganes de dedicar-te a això. I no ho sabia ni que m'hi havia presentat. M'hi va presentar a l'escola. Sí que ens van demanar els treballs, ens ho van dir, però jo quan em van trucar ni me'n recordava que m'havia presentat.